podcast, ja som al capítol 3 i això només vol dir que ens queda veure l'últim pas abans d'arribar al nostre dibuix final, que és l'esbós final. Ara que ja tens el teu esbós definit, és el moment de calcar-lo per aconseguir el teu esbós final. Pots utilitzar una taula de llum, en el cas que la tinguis, o si no, recorre el vell truc de la finestra. Però fer-ho servir com últim recurs, perquè si no, hauràs de demanar una esquena de recanvi. És molt important també que feu proves amb els materials que utilitzareu. Per exemple, si utilitzeu la tinta, és molt important que l'apliqueu sobre la vinyeta, així veureu un dels possibles resultats. Fins i tot podeu canviar d'idea després de fer una prova, perquè el resultat final no ha resultat ser el que esperava o imaginava. Però perquè ho veieu gràficament, quan em refereixo a fer proves, em refereixo a això. I no t'oblidis del paper de ceba, que tot i que ara no s'utilitzi massa, també serveix per cantar. És molt important que quan estiguis en aquest procés, tinguis en compte una sèrie de passos abans de saltar el pas final. Procureu calcar també com pugueu l'esbós, perquè si no apareixeran errors que en aquesta part del procés ja haurien d'estar corregits. Com a segon pas us diria que els canvis d'última hora que vulgueu fer siguin els mínims. Quan calqueu l'esbós, ho podeu fer tant amb llapis, boli o aquest retolador que tinc jo. El quart pas seria, en el cas que disposeu de tauleta gràfica, dibuixar-ho tot allà sense necessitat de calcar. Intenteu fer servir com a mínim fulles d'A3, perquè així tindreu molt més marge per dibuixar. Si heu de dibuixar vinyetes amb molt detall, us recomano que les dibuixeu ben grans, perquè després les podrem reduir amb l'ordinador. I una altra cosa que us vull dir és que, tot i que sigui un tema ara molt criticat per dibuixants de còmic americà, sobretot, que nosaltres podem utilitzar fotografies per fer el fons de les vinyetes. Amb l'ordinador les podem convertir a dibuix i després pintar-les manualment a sobre. A mi personalment és un recurs que m'encanta, però entenc que no li pugui agradar a tothom. I com a últim pas us diria que si no teniu tauleta gràfica, intenteu ser el més net possible a l'hora de fer l'esbós final, per no haver de repetir la pàgina una altra vegada. Us ho diu algú que encara ara taca el llapis final que... Déu-n'hi-do. En fi, anem al bonus track. Ja sabeu quin és el meu lloc favorit i el meu manga favorit del Japó, no podia marxar sense recomanar-vos el meu manga favorit, que no és cap altre que Solanin. Aquest manga tracta bàsicament del difícil camí que han de seguir joves japonesos per trobar el seu lloc en una societat tan tancada i quadrada com és la japonesa. Segurament no us sonarà de gaire, però n'estic segur que si llegiu no us deixarà indiferent. Ah, ja està. Apa, sayonara.